Ui, aquí s'han trobat per ací. Sí. Ui, qui és? La reconeixeu? És Miss Tagles. Una mendiga, m'ho trobat pel carrer, digueu la veritat. Una de les supervalentubes està així avui en nosaltres i l'han trobat. No havien quedat, a que no? No, s'ha sigut superespontani, jo tots els dies passeig per ací. El tema d'avui, Sílvia, és Sorprèn-me. pirateria. Què opines sobre això? A veure, sobre el tema de la pirateria, trobo que és un tema un poquet delicat, perquè trobo que tractat des del punt de vista, almenys així a Espanya, sempre tirem cap al racisme i la xenofòbia que flipes. Perquè després, els 4 homes llauradors que n'hi ha venent taronges al carrer, ningú se queixa de que no paguen impostos ni res. Igual si tingueren opció a tindre el seu negoci legalitzat, colló, doncs ells també voldrien tindre una tendeta i tindre-ho legalitzat i cotitzar i tota la pesca, però tal com estan les coses a Espanya, però per ser autònomos, jo tampoc ho faria. O sigui, Ho defense. però tu consumisses Netflix o HBO o te descarregues les pel·lícules i la música de manera pirata? A veure, si van a exposar-me en 10 minuts no passa res, jo ho dic ràpid. Jo ho mire per internet, però en pàgines, en plan, lo que siga DD i coses d'aquestes, escolta, que els diners costes de guanyar, i si ho posin de debaes, qui paga? Tonteria. Però escolta, tu tens així una finalitat. Vens a dir els guanyadors d'un sorteig. Nosaltres ho tenim tot preparat en una aplicació que ha preparat Pablo. Pablo, la tens per ahí? Ja tenim la ruleta de la suerte. Ja la té Sílvia, sí? Ensenya la Sílvia, per favor. Em senten una responsabilitat increïble ara mateix perquè deciben en personetes que ens veurem a primera fila tots els concerts del 26. Això. És molt xulo, Li ha de donar a spin. Li ha de donar a spin. Val. I el guanyador o guanyadora és... Irene Carabuig Obregat. Molt bé! A primera fila t'ho veure. Ensenyau. Enhorabona i moltíssimes gràcies, Sílvia. A vosaltres. Espero veure-vos també al concert, Sí, se veurem per ahí, no? Per descomptat. Gràcies. Pues res, continuem en el nostre vídeo. Adeu! Adeu, passeu-se molt bé i mira tot el vídeo, Avui Pablo i jo estem als carrers de València i ho fem amb una companya molt especial. És que he decidit quedar-me, jo dic, és que jo vull veure un vídeo de No hi havia València des de dins, que mola més. De fet, avui tractem un tema que és molt interessant i esperem que a Sílvia Mistagles, com li dic jo, li agrade molt. Pablo, tu consumisses música, consumisses sèries, com ho fas? Jo me les descarregué. Bueno, ara en Spotify, però jo tinc ahí una carpeta d'aixes que tens en l'ordinador en musiqueta i la tinc descarregada d'internet. Jo reconec que consumís pirateria, però... Ja ha dit el tema, Pablo. Avui tractem este tema. No hi havia València, ho diem els tres? Pirateria! Comencem este vídeo per un lloc on celebrem també un any, perquè fa un any van començar el canal i el van començar per ací, amb feixisme, te'n recordes, Pablo? I mira tu en un any, a la Mistagles ací, a un altre integrant, que bonic, me fique sentimental, Però bueno, anem a la feina perquè és que si no... Tu consumisses sèries? Sí. I com les consumisses? Depèn. Abans tenia Netflix, però si no, pues pirata. Pirata. I què opines sobre això, sobre la pirateria? Perquè, clar, la gent... Està mal, però ho fem tots. O sigui que, no sé, n'hi ha un poquet de... De conflicte ahí moral i no moral, no? Però, o sigui, des de que no tinc Netflix no veig tant, però sí que... No sé. I pues a ver, per què te llevares Netflix? Perquè explica què és Netflix, per a qui no ho sàpiga. És una plataforma on has de pagar mensualment per a veure sèries o pel·lícules. I... De manera legal. Sí. I això, ja no consumís Netflix perquè em feia perea, bàsicament, pagar els 10 euros al mes. Que la detengan, que no, és broma. Bueno, però continues veient sèries, això no s'ha acabat. No. Moltes gràcies. De res. Adeu. Continuem per ací, a veure qui vol contestar. Xan. Hola, vos podem fer una pregunta? És molt ràpida. Vale. A veure, què opines sobre això, pirateria? Pues que me renta. Per què?
Creus que és pel fet que eres jove, no pots permetre pagar pel·lícules? Sí, sóc pobre i no puc, si no està en internet no puc veure res, bàsicament. No he dit pobre, he dit jove, Jove. Però Pobre també? Tots som molt hi ha pobres. gent jove que té diners, però jo no. Entonces, Però tu saps que per a les productores i tot aquest món té un cost fer una cançó, fer una sèrie, sí, però per algo està la gent en diners, ja que ho paguen ells. que ho paguen ells, no? Els pobres no ho paguem ja. I si no puc permetir-me o si no veig res, que és de veres. Si no ho veig en internet no puc veure-ho. I tu què opines sobre la gent que en les mantes i tot això estem... Ara ja no tant, però abans es tenien un munt de pel·lícules, CDs... Què opines sobre això? Pues que si ho fan és perquè no tenen altra eixida, sinó que tenen que buscar-se la vida d'alguna forma. Que serà pirateria també, però si és l'únic que poden fer, que ho facin. Molt bé. A mi esta xica no representa de veritat. És que la veritat, la gent jove en la de coses que li gastar els diners i te ho posen de baes, per què vas a gastar-te'ls? Claro. Pues sí. Hola, vos podem fer una pregunta? Pirateria. ¿Qué opineu sobre eso? Si no me hablas en castellano no te entiendo, guapa, que no soy de aquí. Ah, vale, pues hoy tratamos el tema piratería. Mal, muy mal. Muy mal. Tú cuando ves una película o te descargas una canción... Lo veo mal, pero lo practico. ¿Qué quieres que te diga? Ah, entonces te hemos pillado, ¿no? Sí, pero bueno, te digo la verdad, lo veo mal, pero lo practico. Sí. ¿Por qué no nos lo ponen a la mano? ¿Por qué nos tientan y nos lo ponen ahí? ¿Por qué nos lo permite Internet? O sea, la culpa no es nuestra. Por supuesto que no. Nos lavamos las manos, ¿no? Por supuesto. Si yo tuviera que pagar 10 euros por piratear una película, no la pirateaba y me iba al cine. ¿Por qué me la ponen gratis? Me ponen el caramelo en la boca. A veure, per favor, no mos poseu les coses gratis. ¿No? Pues a lo mejor. Y volveríamos al cine otra vez. Adiós. Continuem. ¿Qué opináis sobre esto? ¿Parleu valencià? No, eso está muy delicado. ¿Pero qué opinas? ¿Tú consumes música y películas pagando? Sí, Ah, ¿las pagas? Sí. ¿Y cuánto te cuestan? depende. ¿Y dónde las compras? Por la página ahí de YouTube. ¿En YouTube compras pelis? Sí, Buah, pues yo eso no lo sé hacer, la verdad. hay un montón de métodos para comprarlas. Bajarlas o comprarlas. Pues muchas gracias. Vale. Lo apuntamos. Vale. Adiós. Hola, ¿os podemos hacer una pregunta? Sí. Es para un canal de YouTube. Hoy tratamos el tema de la piratería. Sí. ¿Qué opináis sobre esto? ¿Cómo consumís vosotras las series, la música? Ella. Ay, no sé por qué me pasa tal castellà. Venía parlant, tenies en castellà. ¿Qué opineu sobre eso? A mí en español. Pero me estás entenent. Bueno, contesteu-me en castellà. Tu què opines sobre això? Com consumís música en el mòbil, no? Sí. De quin tipus de música escoltes? Pues yo de todo un poco. Flamenco, clásico, trap, de todo. I com obteniu esta música i la poseu al vostre smartphone? Con el convertidor de YouTube de toda la vida. Ya y sí, por fin, el convertidor mágico. Copio el enlace y lo pego ahí. Y luego pones descargar y te se descarga. A ver, decidme un cantante, digueu-me un cantant que vos agrade. La Niña Pastori. La Niña Pastori, tu saps la pasta que es deixa fent la música que fa i després agafem nosaltres i gratis, o sigui, el treball que fa la Niña Pastori no serveix per a res, o sí? Hombre, pues yo creo que si te cobran dinero por la música no se la descargaría. Yo creo que para mí eso está bien. A mí me gusta. Després aneu als concerts o no? No. Tampoc. Jo, pobre Niña Pastori. Que no és broma. Moltes gràcies, xiques, Adeu. Mira, caminem en tu. Què opines sobre la pirateria? De veres, és que... Ai, sols has de dir què opines. Te pareix bé o mal? Sols això? A veure, depèn, perquè les coses estan molt cares, entonces a vegades és necessari piratejar. A més, no sempre tenim l'accés als continguts que volem, que vols, entonces necessites piratejar-los d'alguna manera. Molt bé, moltes gràcies. Bon viatge. Adeu. És que va en una maleta. Ai, que a mi no m'agrada això. La pirateria està molt malament perquè tenen que ser més legals. Jo vaig al cine a soles i pagué l'entrar i res més.
I per així també, no? Ah, per supost que sí, clar. Jo el que la meva dona diga... No, lo que fem, la veritat, anar al cine, pagar l'entrada i punto. Què diríeu a la gent que va per ahí venent pel·lícules, CDs en unes mantes? Que no és legal, que no es deberien deixar. Perquè també se tenen que gastar-se uns diners per poder fer una pel·lícula i això no me pareix. I a més per el carrer menys, perquè tot el món paga un impost per poder vendre. Però i si no podem fer altra cosa per viure? Pues si no podem fer altra cosa, filla meua, n'hi ha moltes coses que fer. Jo no ho sé, està molt malament repartit tot i tenim un gran problema en tots els aspectes. Saps el que vull dir-te? A mi particularment jo comprenc a la gent que està en una tenda i que està queixant-se perquè la gent no paga uns imposts i estan venent i fent el seu negoci. Això no és correcte, tampoc. És que estàvem així, Sílvia Mistagles i jo, parlant de música en valencià. I ella té un vídeo superxulo que vos convidem a que veu, que se diu 20 cançons en valencià, si no m'equivoque. Exacte. I volem preguntar-te sobre la música en valencià. Un poquet que es digues els teus grups així ràpidament. En tinc 1.000, si veieu el vídeo i n'hi ha una segona part també i en recomana 300.000. Però és que clar, per a mi la música en valencià es va acabar en la gossa sorda i de repente m'escolta tot el món. Escolta, Auxilia, escoltes Smoking Souls. I jo dic, a veure, ho escoltarem. Ho vaig escoltar, em vaig enamorar i així me teniu, enamorada de la vida. I clar, hi ha roba estesa, catarres, és que n'hi ha 1.000 grups, Tessa, per l'amor de Déu, aquesta dona val milions. I dius, n'hi ha massa música en valencià per al meu cor, massa. Pues continuem el recorregut, a veure si trobem alguna persona més. Anem a veure si encara queda algú per ahí que vulgui parlar-nos de la pirateria, que segur que n'hi ha algú. Vale, anem, amb un parche en l'ull. Què opineu sobre això? La gent que consumís música, vídeos, pel·lis, sense pagar. Sense pagar. Pues molt mal, perquè... ho diré en valencià, perquè ja m'ho diu en valencià. Pues molt mal, perquè ha cada un té el seu negoci i no està bé. Que ells sense pagar, els altres ahí sacrificant-se, pues no està bé. És com si fera jo un putxero i en vez de menjar-me-lo, l'altre se l'emportarà a sa casa. Senyora, però li he de confessar una cosa. Jo sóc jove i no me puc permetre anar al cine, pagar totes aquestes coses. Què faig? Bueno, què fas? Pues aconsellem vostè, per favor. Pues mira, te lleves lo que més gastos tingues i que pugues passar bé menjant, amb els teus amics, però no fent mal a ningú. Molt bé. M'ha agradat. Me ho quede de consell. Que vaig a bé. És que faig, me lleve el lloguer, me lleve la compra del supermercat o que me lleve? És que quan mos pot costar pagar, si pagarem per tota la música, tu que t'encanta la música i eres tan fanàtica. Impossible de mantindre. Lo bo és que avui en dia n'hi ha molts grups de música, sobretot grupets en valencià, que sí que pugen el seu material i els seus treballs gratuïtament a la xarxa per a que la gent se'ls descarregue. Però pel·lícules i tot, si digueres que tot està en una mateixa plataforma, però no ho té tot en Netflix, no ho té tot en cap lloc, si tingueres que pagar per tot, no són 10 euros, són 10 euros d'ací, 10 euros d'una altra subscripció, 5 euros d'ací, després això sols està en YouTube. Jo no cobre tant. I després estos grups que dius que ho posen gratis, després com guanyen diners? Per a qui no ho sap, amb els concerts, no? A veure, sí que tinc que dir que depenent de com estigues econòmicament, si t'ho pots permetre, pues escolta, si t'ho pots permetre i et ve de gust, seria tot un detall que ho pogueres fer perquè la gent està ahí esforçant-se i estacant-li moltes hores. Però després també hi ha els concerts, tots els diners que se deixem a la barra, en el merchant, en tot el que ens gastem ahí en general en les entrades dels concerts i tal, jo trobo que això també tota pedra fa marge. Despedim el vídeo així a la parada de metro d'Àngel Guimerà i en molt bona companyia amb Mistagles. Bueno, ha sigut tot un plaer estar així amb vosaltres, no hi havia a València pirateria i la veritat és que és tot un descobriment i algun dia faré spoilers del que passa del que no vegueu darrere de càmera. Això. I ha estat interessant, no, Pablo, o què? Sí, a més, les seves aportacions que ha fet xerrar-me de la gent, vull dir, ha estat bé. Nou fitxatge. Se la quedem. Se la quedem. Moltes gràcies. Subscriviu-vos, per favor, doneu-li like o no like, el que opineu, cadascú opina el que vol. I seguiu a Mistagles, si no la seguiu ja.
Adeu! Now the place, now the town.